un any especialment difícil i complicat, el balanç de resultats de la Fira del Gall és, en tots els àmbits, força positiu. Ni el vent de dissabte ni el Barça de diumenge van evitar que la fira tingués 40.000 visitants en els 2 dies, xifres semblants a l'edició passada. Des de la venda de viram i mostra de cuina i de vins negres fins al mercat d'artesans, passant pels concursos de truites o el concurs d'exposició de la raça penedesenca, tots han tingut una bona acollida, com la que també va tenir el trenet de la fira, amb bons índexs d'ocupació. Així ho van fer saber aquest dilluns l'alcalde de Vilafranca, Pere Regull, i la presidenta del Patronat de Comerç i Turisme, Maria Dolors Reus. La presidenta del Patronat destacava l'increment del 12% en el nombre de visitants de la comarca i de més enllà, que ha fet augmentar el públic forani fins al 50%. Aquest any hem incrementat quasi un 12% o més un 12% en visitants de fora de Vilafranca i de la comarca. Això vol dir que la fira està complint els objectius de donar a conèixer Vilafranca i un producte vilafranquí més enllà de casa nostra i de la nostra comarca, i la feina que s'ha anat fent any rere any, ara estem recollint els fruits. Independentment dels números, és que la gent que ve els agrada molt la fira. Els agrada, creuen que està ben organitzada, que és un producte bo, s'ho passen bé i els hi queda ganes de tornar. L'alcalde de Vilafranca, Pere Regull, ha reafirmat l'èxit que suposa mantenir xifres en un context de crisi com el que ens envolta i ha ressaltat la necessitat de seguir potenciant aquesta fira centenària. Regull també va atribuir a la nova C15 l'increment de visitants de fora. Jo diria que anem en la bona línia. La bona línia és atraure moltíssima gent, però a més en producte nostre. En producte nostre. Amb el gall, amb la gallina, amb tot el tema del vi, etc. Que ens porta a pensar que potser en properes edicions l'haurem de potenciar més encara. Per tant, objectiu complet i a seguir, i a incrementar, o sigui, hem d'anar a més. Entre les dades facilitades destaquen la venda de 1.439 peces de viram sacrificades al servei d'escorxador de la fira. Les 400 peces de gall negre es van exhaurir, les 13.500 racions gastronòmiques servides o les 4.500 consumicions. Valorem molt el fet que hem de culturitzar el consumidor en què el vi és un producte que realment s'ha de consumir, si pot ser maridat, a menjar gastronòmicament, que és un complement gastronòmic indispensable dintre el marc de la dieta mediterrània, i no com ens volen posar o ens volen encaixar el vi dintre el que seria la branca dels alcohols. Evidentment estem dintre la branca dels alcohols, però ens volen encaixar com els dolents de la pel·lícula. Ens ha sorprès molt el tema del rebost, i això ve a confirmar una mica el fet que el rebost està fet per la gent que ve de fora, que puguin comprar coses, ampolles, delicatessens del territori, i aquest any ha sofert un augment del 30%. D'altra banda, s'ha incrementat el nombre de comandes de gall negre per aquesta setmana prèvia a Nadal i la setmana de Cap d'Any, la qual cosa és valorada per part de l'Associació de Criadors de la Raça de la Gallina Penedesenca. La fira va comptar amb la presència dissabte, de bon matí, del conseller d'Agricultura, Josep Maria Pelegrí, que juntament amb l'alcalde i totes les autoritats van passejar-se per la fira adquirint diferents peces de viram per a entitats benèfiques.